Primer que res, gràcies a totes i a tots per haver-vos apuntat a aquesta sessió d'aquesta vesprada i per haver respost a les nostres preguntes al respecte de la llei i haver-nos enviat els vostres dubtes i les vostres qüestions. Bé, com bé sabeu, la nova llei educativa, coneguda com l'ONLOE, porta novetats en l'educació i en el dia a dia en les aules valencianes. Són molts els canvis que proposa la seva aplicació, des de l'aprenentatge per competències, els objectius, les metodologies, el sistema d'avaluació o els valors transversals. Per tal de contribuir al coneixement de la llei educativa i alhora atendre els vostres dubtes, que en són molts, qüestions i suggeriments, hem convidat al secretari autonòmic d'Educació i Formació Professional, Miguel Soler Gràcia, a la videoconferència que avui ens aplega. Comptem també amb el subdirector general de Coordinació i Normalització de Processos en Educació, el senyor Jeremies Moragues Benavent. Moltes gràcies per acceptar i formar part d'aquesta trobada amb les famílies i les AMPEs i haver respost a la nostra crida. Agraïm també a totes les AMPA inscrites i les preguntes tan interessants que ens heu fet arribar a través del formulari, les 210 mares i pares inscrits. Les preguntes les hem agrupat per temes i les hem enviat al secretari autonòmic d'Educació, Miguel Soler, perquè ens ajude a respondre els vostres interessos i dubtes a través de la videoconferència d'avui i a través d'una guia explicativa sobre la LOMLOE que vos farem arribar una vegada acabem aquesta sessió, aquesta vesprada, i puguem arreplegar-les totes en un text que estarà al vostre abast. Sense més, passe la paraula al secretari autonòmic d'Educació, Miguel Soler. Moltes gràcies. Anem endavant en la sessió. Hola, bona vesprada a totes i a tots. Bé, doncs com ha dit... Com? Val, és que ha aparegut un missatge en la pantalla, que no sabia molt bé què era. Bé, bona vesprada, com deia, a tots i a tots. Com ha dit molt bé Rubén, la Confederació Gonçalo Anaya va demanar la possibilitat de fer aquesta reunió i, evidentment, encantats de poder facilitar, diguem, per un costat la informació dels canvis que suposa l'aplicació de la nova llei d'educació al sistema educatiu valencià i, per altra part, poder donar resposta als dubtes que ho han anat plantejant i que, evidentment, no s'acaben avui, sinó que, més enllà de que la presentació que ara farem i intentar donar resposta a les qüestions que ens heu fet arribar, si teniu més qüestions, les podeu plantejar. Les que no puguem, diguem, atendre avui directament, les farem per escrit, per a que arriben a tots. I el que, en definitiva, es tracta és que tota la comunitat educativa, cada un la part que tenim, puguem col·laborar per a millorar la formació del nostre alumnat. En definitiva, és el repte que té sempre qualsevol sistema educatiu. Els canvis que s'han introduït en la nova educació intenten donar resposta, evidentment, a la situació del món actual en el que vivim, en el que crec que és prou indiscutible en aquests moments, que és necessari una formació al llarg de tota la vida de l'alumnat, dels nostres fills, els que ara estan, diguem, al sistema educatiu en l'etapa escolar, que no van acabar d'estudiar quan acaben l'etapa escolar, sinó que és evident que anem a tindre que totes les persones anar incorporant-se a nous processos de formació al llarg de tota la vida. I això no és una frase, diguem, feta per a reproduir cada vegada que es produeix un canvi educatiu, sinó que el que intenta de veritat és donar resposta a les necessitats actuals que no són les mateixes que fa 10, 15, 20 o 30 anys. Això ho sabem tots en els diferents àmbits personals i professionals i, per tant, el repte està ahí. De quina manera aconseguim que el nostre alumnat tingui les competències necessàries per al seu desenvolupament personal i professional. I això, evidentment, tampoc és un repte del sistema educatiu valencià ni espanyol. És un repte del conjunt dels països en els que estem, diguem, en un treball més coordinat, com és el conjunt de la Unió Europea, per un costat, de l'OCDE per altre, on les competències clau i les competències específiques que s'estan formulant són les mateixes en tots els països. Les competències clau ja fa anys que la Unió Europea les va establir, que l'OCDE també, i a partir d'ahir el que es tracta és que el currículum de les diferents etapes educatives, dels diferents àmbits del coneixement, pugui respondre a aquests reptes. I per això el plantejament general és
com aconseguim, com deia, que tot l'alumnat al llarg, perquè avui, quan parlem d'educació obligatòria, l'educació obligatòria formalment va del 6 als 16 anys, però la pràctica sabem que ja està la pràctica totalitat des dels 3 anys i des d'aquest curs també un percentatge de més del 80% de xiquets i xiquetes de 2 anys també s'han incorporat al sistema educatiu valencià. Això per baix i per dalt la continuïtat en estudis postobligatoris, com és normal, cada vegada és major. I per tant estem parlant d'un nombre molt important d'anys en els quals tenim que anar perfilant aquest tipus de formació, aquest tipus d'instruments que puguem permetre que el nostre alumnat estigui en condicions d'anar a incorporar-se, com deia al principi, a nous processos de formació permanent al llarg de la seva trajectòria, al llarg de la seva vida. I és evident que això suposa, com deia, un compromís compartit de tota la comunitat educativa. Cada un tenim un paper, els que estem treballant en de l'administració, el professorat que està en els centres, les famílies a través de les diferents associacions, les AMPEs de les que estan organitzades o individualment en el seguiment que fan de la trajectòria dels estudis del seu fill i de la seva filla. En definitiva, per a poder respondre, diguem, a aquest tipus de plantejament general, una vegada aprovada la llei, es va establir un calendari d'implantació dels nous currículums que estan marcats en la LOMLOE. Com sabeu, enguany en infantil s'ha implantat la totalitat de l'educació infantil en el nou model. En primària, els cursos impars, el primer, tercer i cinquè. En secundària també els cursos impars, primer i tercer, i en batxillerat primer. I l'any que ve es completarà en els cursos pars en tots els nivells educatius. A partir d'ahir, jo crec que ja també és important aclarir algunes qüestions perquè moltes vegades els debats apassionats que es produeixen quan es produeix qualsevol tipus de canvi d'una normativa en educació, evidentment no n'hi ha mai unanimitat perquè tampoc tenim tots i totes el mateix plantejament davant de com donar resposta a aquest tipus de reptes, però sí que es tracta de buscar les persones que estan en condicions de poder abordar aquest tipus de situació, aquest tipus de canvis. Una de les preguntes que crec recordar que fèieu algunes AMPEs de cara a aquesta reunió és, per exemple, qui ha redactat la llei i els currículums? La llei, evidentment, s'ha partit de tots els resultats de la investigació educativa feta en les últimes dècades per part tant d'experts universitaris com experts que treballen al sistema educatiu en infantil, en primària, en secundària, en batxillerat, en formació professional i les persones responsables dels diferents àmbits d'intervenció en l'administració educativa. Ho dic perquè a vegades es comenta com si la llei o els nous currículums l'haver fet algú en un despatx i tal. Per contar l'exemple de la nostra comunitat, la comunitat valenciana, van participar en l'elaboració dels decrets de currículum més de 150 professors en actiu d'infantil, primària, secundària, batxillerat, de les diferents àrees i matèries, coordinats per grups de persones que han treballat en el currículum des de fa molt de temps, tant en l'àmbit universitari com en l'àmbit no universitari. De la mateixa manera que en qualsevol avanç en qualsevol ciència, siguin de l'àmbit de les humanitats o de les ciències experimentals, hi ha que partir, evidentment, d'aquest tipus d'estudis que es fan en investigació educativa per veure de quina manera aconseguim que l'alumnat tingui una major formació, tingui una capacitat de poder aplicar els seus coneixements a la resolució de problemes, a la resolució de reptes en qualsevol àmbit de la vida. I això està clar que, de la mateixa manera, com deia, que s'avança en l'àmbit de la física, de la química, de la biologia, de les matemàtiques, de la filosofia, de la història, doncs també, evidentment, hi ha que contemplar aquests avanços en el món de l'educació per a conèixer de quina manera els alumnes poden adquirir millor i desenvolupar al màxim les seues capacitats. I subratlla el del màxim, perquè també és un altre debat històric que es produeix que hi ha un canvi, diguem, de currículum. El dir que si s'han rebaixat els continguts, que si els alumnes saben menys o saben més. Està clar que avui, com deia al principi, les necessitats de formació són diferents de les que teníem fa unes dècades. El que es tracta és d'anar actualitzant, com es fa en qualsevol país desenvolupat del món, el com donem resposta a aquests avanços, que no pot ser simplement anar incorporant més coses sense més. El que hi ha que fer és, de veritat, extraure i concloure quins són els continguts fonamentals, els sabers imprescindibles per a aquest desenvolupament, com deia, personal i professional.
Això ha comportat després la publicació per part del Ministeri d'Educació, que ha treballat conjuntament amb les 13 comunitats autònomes, dels decrets de currículum estatal, que són d'obligat compliment en el conjunt de l'Estat, i després cada comunitat autònoma ha elaborat, respectant, evidentment, aquests decrets de mínims estatals, la concreció del currículum en cada comunitat. I això són producte dels decrets, com deia, que es van publicar per part del Ministeri d'Educació primer i després en les comunitats autònomes en les diferents etapes educatives. L'estructura que tenim en els nous currículums, ahí podíem posar, si vols, Jere, la presentació per anar comentant, l'estructura que està present, diguem, en els currículums, en la llei, i que s'ha reflectit en cada una de les etapes educatives i en les diferents àrees de coneixement. Com deia, més enllà d'algun canvi en la terminologia que s'utilitza en cada un dels àmbits, parlem d'objectius, parlem de continguts, parlem de criteri d'avaluació i parlem de mètode d'avaluació. És a dir, que en aquest tipus de qüestions, més enllà, com deia, de les diferents nomenclatures, el que s'ha produït és una adaptació a aquestes noves necessitats en com formular-les. Passa a la següent i veurem un poc com és l'estructura plantejada en el currículum. En primer lloc, n'hi ha, com ha hagut des de fa més de 40 anys, objectius marcats per a cada una de les etapes educatives. És a dir, què s'espera que l'alumne, a l'acabar la primària, a l'acabar la secundària, a l'acabar el batxillerat, a l'acabar les diferents etapes educatives, què és el que esperem del sistema educatiu en la formació d'aquest alumnat? I per això, què s'ha pres com a referència a partir d'ahir? Per un costat, com deia, les competències clau marcades per la Unió Europea en l'any 2018 i per l'altre costat, és que són els reptes i desafiaments del segle XXI. Els objectius de desenvolupament sostenible, que són compartits, diguem, de manera, podríem dir, pràcticament planetària, és a dir, com concretem això en el sistema educatiu cadascú. D'aquesta combinació entre les competències clau i els reptes del segle XXI, concretats en aquest cas com un element substancial en els objectius de desenvolupament sostenible, es deriva el que s'anomena el perfil d'eixida de l'alumnat. És a dir, què volem, quina formació hem de garantir a tot l'alumnat en l'educació obligatòria i després de les etapes postobligatòries que realment pugui permetre que aquestes competències clau no queden simplement en un paper bonic i aquests reptes del segle XXI i aquests desafiaments del segle XXI tinguin resposta en la formació del nostre alumnat. I per això també, d'aquest perfil d'eixida, que els decrets de currículum es marquen a l'acabar l'educació primària i al finalitzar l'educació secundària obligatòria. Per tant, el conjunt de l'educació obligatòria són els descriptors operatius que n'hi ha al final de cada etapa perquè siguin de referent als centres educatius, al professorat del seu conjunt, per anar marcant després la seva seqüència del seu treball en l'aula del dia a dia. Per tant, com deia, perfil d'eixida. El perfil d'eixida, a l'acabar l'ensenyament obligatori, constitueix la concreció dels principis i fins del sistema educatiu. I en aquest cas estan referits, evidentment, a l'educació bàsica, que és la suma de la primària amb la secundària obligatòria. I les competències clau són, en definitiva, el que, com comentàvem fa un moment, el que ja es va acordar a la Unió Europea en l'any 2018, que són les que es consideren imprescindibles per a que l'alumnat pugui poder continuar el seu itinerari formatiu. I, per tant, a partir d'aquesta formació, poder donar resposta a aquests reptes, a aquests nous, diguem, desafiaments que tenim en aquests moments a l'actualitat. A partir d'aquest tipus de situació, continuem. Quin és el concepte de competència? El concepte de competència no és més que el dir tots deprenem coses, tant en l'àmbit escolar com fora de l'àmbit escolar, tant en l'aprenentatge formal com en l'aprenentatge informal. El que es tracta és que realment aquests coneixements que adquirim en cada una de les disciplines, en cada una de les àrees, sapiguem després utilitzar-los, sapiguem mobilitzar aquests recursos, mobilitzar aquests continguts per a resoldre una tasca concreta en un context determinat. Quan es parla de competència lingüística, no és el mateix parlar de quina competència lingüística deu de tindre una persona per a poder, diguem, tindre una exposició oral i escrita en un context, parlaré únicament de l'oral de moment, en un context familiar que quan està, diguem, donant una conferència o quan està reunit en un grup d'amics, és evident que les situacions són diferents i la competència lingüística, en definitiva, és saber utilitzar els teus coneixements de les llengües per a poder utilitzar-los en diferents contextos. En definitiva, el que està dient és que no és prou
que quan nosaltres estudiem castellà, valencià, anglès o qualsevol llengua puguem després reproduir allò que hem estudiat en un examen. El que és important és que puguem utilitzar aquests continguts i aquestes competències per a poder, com deia, expressar-se oralment i per escrit d'una manera cada vegada més fluida en diferents àmbits, en diferents reptes, en diferents problemes que estem tenint davant. Per tant, en definitiva, podríem resumir el concepte de competència que és la forma en la qual una persona usa tots els sabers que té per a resoldre un problema en una situació determinada. I per això una competència com la lingüística no s'acaba mai d'adquirir del tot, perquè evidentment estem parlant de que està a un nivell en infantil, en primària, en secundària, en batxillerat, en la universitat i també al llarg de tota la vida, que continuem deprenent, diguem, com utilitzar aquestes ferramentes gramaticals, l'estructura de les llengües, per a resoldre problemes concrets que tinguem en qualsevol àmbit del coneixement. Les competències clau que estan establides en la LOE són, com deia, les de la Unió Europea, comunicació lingüística, plurilingüe, matemàtica i competència científica en ciència i tecnologia, la competència digital, la personal, social i d'aprendre a aprendre, aquest concepte de l'aprenentatge al llarg de la vida, la competència ciutadana, que evidentment són competències, totes aquestes són transversals a totes les àrees de coneixement, la competència emprenedora, la consciència i l'expressió culturals, en definitiva, aquestes competències clau, si les analitzem, ningú qüestiona que tenim que formar el conjunt de l'alumnat en què siga capaç, diguem, de tindre aquest conjunt de competències en els diferents àmbits que estem treballant. I a continuació també, simplement, no vaig a repassar ara els 10 objectius de desenvolupament sostenible, però hi tenim tots els objectius de ODS que estan, diguem, incorporats en tots els països com a reptes que tenim que anar treballant i ahí està, bueno, són qüestions clares, com tenim així en aquests moments, el fin de la pobreza o el hambre cero, la salud y bienestar, la educación de calidad, la igualdad de género, el agua limpia y saneamiento, en definitiva, son cuestions que ningú, vamos, jo no conec a ningú que qüestione, o pràcticament ningú que qüestione la necessitat de que tinguem una formació per a poder actuar personal i col·lectivament. I quin paper pot jugar cadascú en aquesta formació per a després donar resposta a què vol dir objectiu de fin de la pobresa, o què vol dir hambre cero. De quina manera treballem en el conjunt de la societat per a que realment els valors bàsics d'una societat democràticament avançada és contribuir a que els nostres àmbits d'actuació puguen convertir-se aquests objectius en un repte col·lectiu, a més d'actuacions particulars al respecte. Com estava dient, en les aprenentatges essencials tenim les competències específiques que estava comentant que són els acompliments que l'alumnat ha de poder desplegar en activitats o situacions d'aprenentatge de les quals, com deia, es requereixen tindre els sabers bàsics que s'ho poden permetre afrontar-los. Per tant, intenta connectar el perfil d'inici de l'alumnat en el criteri d'avaluació i els continguts de cada una de les àrees i matèries. I els criteris d'avaluació, com estan centrats en les competències específiques, el que són, el que indiquen és el nivell d'acompliment esperats en cada una d'aquestes competències. I els sabers bàsics, els continguts, són els coneixements, les destreses, les actituds que constitueixen els continguts propis d'una àrea o d'un àmbit del coneixement determinat, dels quals es consideren que són imprescindibles per al conjunt de l'alumnat, perquè són imprescindibles per adquirir aquestes competències específiques marcades al currículum. A partir d'ahí, també comentar alguns dels debats que s'han produït, diguem, al llarg de qualsevol procés de canvi educatiu que comporta un canvi curricular. És a dir, afirmacions del tipus de ara en jo de contingut resulta que treballo en competències, no? És evident que no es pot treballar una competència sense tindre els continguts corresponents de cada una de les àrees que conformen el currículum. Com puc resoldre un problema de matemàtiques si no sé fer les equacions corresponents en l'algoritme necessari per a poder aplicar-lo? El que tinc que fer és treballar les dues coses. És conèixer que davant d'un problema determinat requereix una sèrie d'algoritmes matemàtiques, requereix una sèrie d'instruments concrets per a poder resoldre aquest problema. I el que ha de fer després és aplicar-los. No reproduir una equació en abstracte, aplicar aquesta equació per a resoldre un problema concret. El que es tracta és no reproduir una estructura gramatical determinada, sinó utilitzar les estructures gramaticals per a expressar-me oralment i per escrit correctament. I per això no és un debat entre competències i continguts, és un debat de on posem el focus. El focus està en la resolució de problemes, el focus està en la comunicació oral i escrita,
El focus està en saber interpretar la nostra història i a partir d'ahí poder saber les implicacions que té determinades decisions que s'han produït al llarg de la història en el nostre país i en altres països i veure les implicacions que això té. En definitiva, és posar en moviment els continguts adquirits, no per a volcar-los en un examen escrit, sinó per a poder resoldre els problemes que s'enfrontem en el dia a dia. Un altre element central és el tema de la profunditat en l'aprenentatge. Ahir volia recordar una frase d'Andreas Schleicher, que és sobretot conegut perquè és el responsable de l'informe PISA, del famós informe PISA, que cada any, cada X temps, cada 4 anys, cada 2 anys, segons els ritmes, es passen a un número elevat de països. El que està plantejant també és un estudi de com estan els currículums en cada país. El comentari, per exemple, que va fer del currículum espanyol, en un article que crec, no recordo ara en quin diari es va publicar, que deia, el currículum espanyol tiene un problema, y es que es muy largo en cuanto a relación de contenidos y muy estrecho de espesor, ¿no? En el sentido de decir que el tratamiento, quan anem a una llista molt llarga de continguts, al final, si no prioritzem aquells que consideren que són vitals per a tot l'alumnat, doncs al final resulta que tot és prioritari. I si tot és prioritari vol dir que res és prioritari. És a dir, que tenim que tindre clar que no es pot, aprendre tot en l'etapa escolar des que es comença de xicotet fins que acabes l'educació obligatòria, perquè, a més, a aquesta marxa, dins de 20 o 30 anys, no sé, faria falta estar a l'escola 45 anys, que no és el cas. Per això, del que es tracta realment és que hi ha aprenentatges que són imprescindibles, perquè són els que te poden permetre continuar millorant la teva formació al llarg de la vida. I, per tant, per a poder, aquests aprenentatges imprescindibles hi ha que tractar-los en profunditat. No es pot passar per damunt d'ells. No es pot dedicar a una sèrie de qüestions absolutament fonamentals una horeta en classe i passem al tema següent, perquè en aquest cas estaríem fent un tractament superficial dels continguts. I per això la llei, els decrets de currículum, aposten clarament per major profunditat en lloc de per fer-lo més llarg, sinó més condensat, el més important, i treballar més a fons perquè és evident que això té que permetre que tots tinguin, tot l'alumnat tinga aquesta formació imprescindible i al mateix temps que no se li tallin les aletes a ningú, en el sentit que no hi ha que posar mai fre a l'alumnat. Qualsevol que pugui anar més enllà, té que anar més enllà. Els aprenentatges desitjables són infinitos. I el que es tracta és de marcar bé en l'etapa escolar quins són els fonamentals, com anar aprofundint. Hi ha alumnes que poden anar més enllà, per tant, hi ha que donar-les més marxa. N'hi ha altres, en canvi, que el que hi ha que fer és reforçar més aquests aprenentatges fonamentals per a que no tinguin després problemes importants d'integració social, professional, etc. I a partir d'aquest esquema, què es demana a cada centre? Es demana que concreten dins d'aquest decret de currículum general com tenen que fer la concreció curricular. I ahí el que es parla és de com, a partir d'aquesta línia pedagògica general que té que definir el centre, té que concretar com es fa en cada un dels cicles, en el cas de primària, i en cada un dels cursos, en el cas de secundària, el que són la proposta pedagògica dels cicles, on estan les competències específiques que se van a treballar de cada una de les àrees presents en aquest cicle, la selecció dels sabers bàsics que hi ha que garantir sí o sí, perquè són aquells que són imprescindibles per a desenvolupar totes les competències específiques i què criteris d'avaluació i en quin grau de consecució tenim que treballar-los en cada cicle. I a partir d'ahí, evidentment, ja hi són les programacions d'aula, el treball en cada aula en concret, on estan ja la concreció d'aquesta situació d'aprenentatge, la concreció dels criteris d'avaluació, com organitzen els espais, com organitzen el temps, la selecció i organització dels materials que van a utilitzar, les mesures de resposta a la inclusió, que després comentaré. Ahir no s'ha produït cap canvi significatiu respecte a la legislació anterior. Ahir el tema és que realment, canvi significatiu en el sentit que ja fa temps que l'atenció a la diversitat de l'alumnat és un element central en qualsevol sistema educatiu en totes les etapes educatives, especialment, evidentment, en l'educació obligatòria que hem de garantir a tots. Però hem de garantir a totes i a tots vol dir això, a totes i a tots. No únicament als que tenen més dificultats, sinó també als que tenen més capacitat i motivació per aprendre. Per tant, i per això es parla, per exemple, del disseny universal d'aprenentatge, que també heu formulat alguna qüestió de què és això del disseny universal d'aprenentatge. Doncs estava intentant explicar aquest concepte què significa. Significa que quan entrem en una aula amb 25 xiquets i xiquetes,
tots tenen algun tipus de qüestió que van millor, tots tenen algun tipus de dificultat més uns que altres, i per tant, el que és evident és que no n'hi ha dos alumnes iguals. Això de parlar al sector del mig, això no serveix. No serveix perquè realment no tenim, torno a repetir, dos alumnes iguals. Lo sabeu de sobre, ni dos germans iguals. Les parelles que esteu així que tinguin un fill i una filla, o dos fills o dos filles. La veritat és que hi ha que assumir això. I assumir això significa que també hi ha que canviar el disseny del treball en l'aula, proposant activitats diferents, no proposant les mateixes activitats per a tot l'alumnat tot el temps. Algunes sí que seran comuns per a tots, evidentment, però altres requeriran intentar ajustar-se al ritme d'aprenentatge, els que volen més marxa, els que en canvi requereixen més suport en un àmbit determinat. I aquest és el repte del que significa el disseny universal d'aprenentatge, que no es fixem únicament en els més diversos, ni es fixem únicament en que pensem que n'hi ha un sector del mig. No, el que hi ha són diferents situacions, diferents ritmes d'aprenentatge, diferents capacitats, i l'obligació, per tant, del currículum del professorat del seu conjunt és de quina manera es pot donar resposta el més individualitzada possible a aquest alumnat. I per això, per exemple, un debat com el de la codocència, el que estiguen simultàniament dos profes a la mateixa aula, és una ferramenta més que contrastada i demostrada molt útil per a poder, en un context determinat del dia a dia en l'aula, atendre millor els diferents ritmes d'aprenentatge de l'alumnat. No sempre és millor partir un grup de 30 o de 25 en dos de 12, sinó que moltes vegades és millor opció que estiguen dos profes simultàniament en aquesta aula de 25 per a poder treballar en l'alumnat. En definitiva, això són canvis en el sentit de fomentar el treball en equip, canvis en el sentit de fomentar que anem treballant tots baix la perspectiva de que hi ha que donar una resposta, com deia, el més individualitzada possible a l'alumnat. Però també som conscients de que aquest tipus de coses no es canvien de la nit al matí i que requereixen formació, que requereixen orientacions al professorat, que requereixen models de treball, models de situació d'aprenentatge. I per això, des de la Conselleria i des de totes les comunitats autònomes, i el Ministeri s'ho van plantejar també l'altre dia, el poder anar posant cada vegada més recursos a disposició del conjunt del professorat. Els recursos que estan treballant en Extremadura, en Andalusia, sí, en Catalunya, on siga, perquè en definitiva estan elaborant propostes, orientacions metodològiques, models d'informes d'avaluació que puguen anar permetint anar adaptant-se, diguem, al repte col·lectiu que tenim. Per això ho vam fer ja i continuarem fent-lo, conjuntament, evidentment, en la formació permanent del professorat necessària per anar, diguem, adaptant-se a aquests canvis. Però també hi ha un altre element en el qual ja s'haurà arribat segur que l'angoixa aquest any de que tenen que fer les programacions d'una manera diferent a com s'ha fet fins ara. Sí, però per aquest motiu, precisament, en lloc de demanar les programacions al principi de curs, hem dit que tenen tot l'any per a fer-les i que s'entreguen a final de curs als cursos impars i que revisaran després l'any que ve quan també se completen els cursos parts i, per tant, hem demanat que la programació formal, la que s'entrega formalment, diguem, i costa, diguem, ja en el centre, la que queda, diguem, establida com a tal, estarà en juny del 24. En juny del 23 tindran les corresponents als cursos impars, en juny del 24 els cursos parts i en aquest moment també serà el moment de la revisió global de la proposta per a totes les etapes educatives. I això també s'ha fet precisament per a intentar que enguany fora fonamentalment un esquema bàsic de les qüestions que tenen que garantir, que són les que figuren ahir, per a poder treballar en el dia a dia en l'aula, però al mateix temps que, diguem, la seva aplicació formal tinguin més temps per a poder elaborar-la. I això, en definitiva, també, per a aquesta adquisició siga, com deia, més, diguem, vaig consolidant-se, com deia, aquest canvi, la formació del professorat, l'elaboració de materials, la difusió de nous models que se van distribuint per totes les comunitats autònomes es té que permetre que aquest canvi se vagi consolidant. Un altre element central, com bé sabeu, és tot el relatiu a l'avaluació. Primer, parlarem de com està establida l'avaluació en les diferents etapes educatives i després dels informes d'avaluació que s'han entregat ara a final del primer trimestre que característiques tenen. En quant a l'avaluació de les diferents etapes educatives, tenim que en primària hi ha 3 moments, diguem, per a prendre decisions respecte a l'evolució de l'alumnat, que són al final de cada un dels cicles. Al final del segon curs, per tant, al final del primer cicle de primària,
al final del quart curs, per tant, al final del segon cicle de primària, i al final de sisè, que és el tercer cicle, de quan acaba la primària, que és el tercer cicle de primària. Bé, per tant, hi ha 3 moments en el qual es produeix al final del segon, de quart i de sisè, i les decisions relatives a l'avaluació i decisions respecte a la promoció de l'alumnat, etc. Quantes vegades es pot prendre la decisió de la famosa repetició de curs? I dic de la famosa perquè pareix també que siga... Ja sabeu que som potència mundial en quant al nombre de vegades que repeteix un alumne curs al llarg de la seva trajectòria educativa. Però més enllà de broma, el que està clar és que no hi ha més que mirar també a la resta de països del món. Com estan establits els criteris d'avaluació, de promoció, de quan es produeix o es deixa de produir la repetició de curs. Doncs en primària es considera que únicament es té que produir la repetició de curs si així pensa l'equip educatiu que és la millor manera de respondre a les situacions de formació de l'alumnat una vegada en tota la primària. Per tant, aquesta decisió es pot prendre al finalitzar segon, al finalitzar quart o al finalitzar sisè. Bé, això respecte al quins són els moments en els quals es pot prendre aquesta decisió i es dona un informe global de quina és la situació de l'alumnat en cada un d'ells. Però, clar, quina informació tenim, i me centro en primària ara, al llarg dels 6 anys de primària? Doncs el que es demana en els decrets de currículum, tant de l'estatal com autonòmic, és que hi hagi uns informes d'avaluació qualitatius. Informes d'avaluació que el que pretenen és que coneguem no únicament, ja sé que aquest tema provoca molt de debat perquè som moltes dècades acostumbrats a veure un numeret posat, que posa un 7, posa un 8, posa un 9, i pareix que si no es posa la referència numèrica no acabem de saber com a pares i mares com va el nostre fill. Bé, doncs el que s'està demanant en aquests informes qualitatius és que conste, a partir del model general que acorda cada centre, és quin és el desenvolupament competencial que s'ha produït de cada una de les competències específiques de les àrees que configuren el currículum de primària. Si en primària tenim coneixement del medi natural, social i cultural, si tenim les mates, tenim la plàstica, tenim la música, el que hi ha que conèixer, és en cada una d'aquestes àrees quin és el grau de desenvolupament de les competències específiques. En què coses els nostres fills van millor i en què coses requereixen treballar més perquè tenen dificultats o perquè requereixen més temps o més dedicació. I aquest és l'informe qualitatiu, el poder contar a les famílies quina és l'evolució del nostre alumnat en cada una de les àrees de coneixement que estan impartint en cada un dels cursos de primària. I el que es demana després, a l'acabar el curs, és que aquest informe qualitatiu també va acompanyat, diguem, d'una qualificació numèrica, que és una manera de transmetre que tot allò del que hem anat comptant al llarg de l'any, en concret, al final de cada una de les 3 avaluacions, la del primer trimestre que ja hem passat, la del segon trimestre, la del tercer i la final, per a poder tindre, diguem, una visió de conjunt del nostre alumnat. Però en el cas de primària hi ha que recordar que les qualificacions numèriques en primària ja fa dècades que no serveixen per a res. Me refereix que no tenen repercussió posterior en cap tipus de situació del nostre alumnat. Perquè la decisió respecte a la promoció o no promoció de curs i quan un alumne passa al cicle següent en algunes àrees, diguem, que no té ben assolides, doncs ja s'està destacant ahir que el professorat té que conèixer de l'any anterior, del cicle anterior, quines són les qüestions que tenia necessitat de reforçar i de recuperar per a que realment les treballi en el curs següent. I per això es parla de que en la sessió d'avaluació final sí que hi haurà aquestes qualificacions numèriques, però simplement per a completar la informació que s'ha donat al llarg del curs, però que després no van influir en l'expedient acadèmic de l'alumne ni va costar cap tipus de qualificació numèrica. Ho dic també per a comentaris que si jo no sé si el meu fill va en un 7 o un 5, de repente al final del curs me portaré una sorpresa. No n'hi ha cap sorpresa si n'hi ha una informació prou més ampla del que realment és la trajectòria de cada un dels alumnes en l'aula al llarg de tot el curs i després el que hi ha també és una referència, simplement s'ha mantingut per allò que mantingui la referència numèrica que, com dic, en primària no té cap tipus de repercussió ni en l'expedient de l'alumnat, ni en l'accés a la secundària, ni en cap tipus de convocatòria posterior. Bé, a partir d'ahir, com està plantejat, com deia, i ara passem a la secundària.
En la secundària, els informes qualitatius tenen el mateix efecte, el mateix caràcter que en primària, però ahir sí que s'ha mantingut la qualificació numèrica. I per què? Perquè en secundària sí que per accedir després al batxillerat o per accedir a cicles formatius de formació professional, quan hi ha més demanda que oferta, o per a presentar-se a determinat tipus de convocatòria, sí que la nota, diguem, té una significació acadèmica. I per això sí que figura que les qualificacions, junt en l'informe qualitatiu, van acompanyats de posar insuficient, suficient, bé, notable o excel·lent en cada una de les àrees. I després, en el cas de batxillerat, aquests informes tenen també, batxillerat en definitiva és el mateix que en secundària. El mateix tipus d'informe i també al final una qualificació numèrica, en aquest cas, en lloc de ser d'insuficient, suficient, bé, notable, sobresalient, és una qualificació numèrica perquè ahir també, com sabeu després, per a l'accés a la universitat, per a l'accés a un cicle superior de formació professional o per altre tipus de qüestions, sí que fa falta, diguem, comptabilitzar en 2 centèsimes inclús, la nota mitja en 2 centèsimes, per a poder tindre en compte això. Ara bé, en secundària obligatòria és important també destacar un dels canvis que s'han introduït en la llei respecte a la legislació anterior, que és quan la decisió d'un alumne de si és millor que continuï en el curs següent o és millor que estigui un any més en el mateix curs, es per al final de cada curs. O sigui, al final de primer, al final de segon, de tercer i de quart, l'equip educatiu analitza l'evolució de l'alumnat al llarg de tot l'any i pren decisions que es tradueixen en aquest informe qualitatiu més el quantitatiu d'una qualificació determinada. Què diu la llei estatal? I, per tant, d'obligar compliment en el conjunt de l'Estat i està regulat, per tant, igual en totes les comunitats autònomes. El que diu és que tot l'alumnat que tinga una o 2 àrees suspeses podrà promocionar de curs en un pla específic de suport o recuperació. I quan hi hagi més de 2 àrees suspeses, l'equip educatiu té que valorar quina és la millor opció per a continuar aquest alumne la seva formació. I aquesta decisió, per tant, anem a suposar que un alumne té 3 àrees suspeses a l'acabar primer de l'ESO. Doncs el que es té que decidir és, primer, tenint en compte diferents qüestions. La primera, que en el conjunt de l'educació obligatòria, és a dir, entre primària i secundària, es pot repetir un màxim de 2 vegades. Torno a repetir, entre la primària i la secundària, un màxim de 2 vegades. Per tant, un alumne que ha repetit ja una vegada en primària, únicament pot repetir una vegada en secundària. D'acord? I si no ha repetit mai en primària, té la possibilitat, si així ho considera l'equip educatiu, de que pugui repetir 2 vegades en secundària. I per què això? Perquè està més que demostrat que la repetició de curs únicament serveix en casos molt concrets. És una mesura excepcional que ho diu 42 vegades la llei, el de 42 és una manera d'expressar que ho diu moltes vegades, i també els decrets de currículum. És a dir, que realment el que s'està considerant és que, perquè estem parlant d'educació obligatòria, estem parlant que els alumnes estan ahí, vulguin o no, perquè la nostra legislació, des de fa ja més de 30 anys, contempla que tot l'alumnat sí o sí té que estar formant-se com a mínim fins als 16 anys, que coincideix, diguem, en l'edat, si no ha repetit mai cap curs, del final de l'educació obligatòria. I per això no és donar-li un premi o un càstig en funció de que si ha anat bé o mal. És qüestió d'analitzar si per a aquest alumne en particular és millor que torni a fer primer de l'ESO, si estàvem parlant de l'ESO, o si és millor que passi a segon en mesures de reforç, mesures de suport, perquè es considera que n'hi ha determinades àrees que són fonamentals que té que reforçar més per a poder continuar el seu procés d'aprenentatge. I per això, en definitiva, es subratlla que no és un tema de debat numèric, si és con 1, con 2 o con 33. És un tema de que l'equip educatiu analitza quina és la millor opció per a aquest alumne en particular. Si és millor que estigui un any més al mateix curs en un pla específic de recuperació o si és millor que passi al curs següent de manera que pugui continuar la seva formació però insistint més en aquells aspectes que no tenia, diguem, suficientment treballats. I en el cas del batxillerat, el canvi respecte a la secundària, en batxillerat, l'avaluació, ahir no n'hi ha limitació, n'hi ha un màxim de 4 anys per a poder cursar el batxillerat. El batxillerat són 2 cursos, és evident que el que s'està dient és que pots repetir una vegada primer i pots repetir una altra vegada segon.
ja no més, però no en Espanya. És que en un país pot repetir més d'una vegada. Los tripitidores fa dècades que no existeixen en ningú país del planeta conegut. I, per tant, per això està la limitació que estava ja en totes les legislacions que des dels 70, es tenia una duració de 4 anys el batxillerat, perdó, una duració màxima de 4 per als 2 anys que dura el batxillerat. Com es pot passar de primer a segon de batxillerat? Ahí sí que es parla de que poden passar tots els alumnes que tinguin un o un màxim de 2 en un pla específic de recuperació per al curs següent i si tenen més de 2, en el cas de primer, tenen que repetir primer curs. Ahí sí que està establert que en més de 2, si ha acabat un alumne primer de batxillerat, que és el que s'està implantat enguany, tindria que repetir curs. És a dir, exactament igual que en l'actualitat. I en segon, el canvi introduït és el següent. Dos canvis n'hi ha relevants. Un primer canvi és que anem a suposar un alumne que de les 9 o 10 matèries de segon de batxillerat, o 11, aprova totes menys 3, per exemple. Li queden 3 matèries suspeses. I aquest alumne pot decidir si repeteix tot el curs sencer o si es matricula exclusivament de les 3 que ha tingut suspeses. Aquest és un canvi que respon també a una demanda prou generalitzada que es produeix, per exemple, en els àmbits superiors, que no té sentit que si un alumne ha tret un 8 en història, un 7 en filosofia, un no sé què, doncs ha de repetir perquè ha suspès altres 3 matèries diferents. Però en qualsevol cas, és l'alumne, per tant, si és menor d'edat, l'alumne amb la seva família, el que decidirà si vol repetir el curs sencer, continua en l'exemple que tinga 3 o més de 3, o únicament aquelles matèries que tenia suspeses. I el segon canvi es produeix en segon de batxillerat. En segon de batxillerat es diu qui té el títol de batxiller. El títol de batxiller tindrà l'alumnat que ha aprovat totes les matèries de primer i de segon, les de primer, per suposat, però si tenia alguna pendent de primer quan està al segon, la té que recuperar també. I únicament contempla que si li queda una, té totes aprovades de primer i de segon, menys una matèria. En aquest cas, l'equip educatiu pot valorar que si aquest alumne ha anat a classe sempre, no s'ha deixat aquesta matèria simplement perquè no volia tal. Ha fet tots els treballs que les han demanat, els exàmens extraordinaris, etc. Per tant, hi ha una actitud de l'alumne en què ha fet tot el que estava de la seva part per a poder traure aquesta matèria en una qualificació positiva. I s'ha presentat, per tant, diu 3 requisits, que l'equip educatiu considera que l'alumne ha aconseguit els objectius i les competències globals del batxillerat. En segon lloc, que no s'ha produït una inassistència a classe per part d'aquest alumne i, en tercer lloc, que ha fet i s'ha presentat a les proves d'aquesta matèria en particular. Si es reuneixen aquests requisits i li queda únicament una matèria, l'equip educatiu pot decidir que aquest alumne està en condicions de tindre el títol de batxiller. I he de comentar que això, sense estar en la llei, qualsevol que ha visat un institut de secundària sap que ja s'està aplicant en molts casos. És a dir, què fa la Junta d'Avaluació quan es produeix aquest tipus de situacions? Quan un alumne de les 20 matèries de batxillerat entre primer i segon té 10 aprovades i n'hi ha una en la que no ha arribat al suficient, doncs l'equip educatiu parla i analitzen si aquest alumne deu o no tindre el títol de batxiller per a poder o no continuar fent un cicle de grau superior de FP, per a poder o no continuar estudis universitaris, en funció també de què estudis vaig a fer. Es valoren aquestes coses. La diferència de la llei és que tal com està regulat, com estava, millor dit, regulat fins ara, és que si un profe, i aquest profe en concret, que l'havia suspès aquesta matèria, no considerava oportú el poder donar-li, diguem, i s'ha aprovat, doncs aquest alumne tenia que estar un any més per a cursar aquesta matèria. Mentre que ara el que es diu és que davant d'aquesta situació no siga la decisió individual d'un profe, sinó que sigui una decisió col·lectiva del conjunt de professorat que ha impartit classe en segon de batxillerat. Bé, doncs aquests són els canvis, com deia, que estan contemplats a aquest nivell. Altres temes que heu formulat també, que són, que heu plantejat qüestions al voltant, per exemple, de la presència de la religió. La presència de la religió en la llei, doncs, forma part, diguem, està contemplada tant en la llei com en el decret estatal, per tant, no és una decisió de cap comunitat autònoma, sinó una decisió del conjunt de l'Estat, que partís dels acords entre l'Església catòlica per un costat i l'Estat, però també altres religions, les que tenen signats un acord
en l'estat espanyol i a partir d'ahir la seva traducció al Ministeri d'Educació, i el que s'ha regulat en la llei és que el fet de respectar el dret de les famílies que vulgueren que el seu fill, la seva filla, cursar ensenyaments de religió, sigui la religió catòlica o altres de les religions que tenen acord en l'Estat, no tinga per què tindre, que el fet de respectar aquest dret no provoque obligacions afegides per als que no ho vulguin. És a dir, si jo vull que el meu fill o la meva filla assistisca a classes de religió catòlica, el que no puc obligar és que el fill de Jere, vulga o no vulga, tinga que fer una matèria alternativa perquè jo he decidit que la meva sí que vull que cursi religió catòlica. I en aquest sentit explique lo de que el respectar el dret d'uns no suposa cap obligació afegida als altres. I per això l'organització, que és la mateixa que hi havia en la LOE, a aquest nivell, perquè ja estava així, no hi havia una matèria alternativa a la religió, el que hi havia era atenció educativa. Què vol dir atenció educativa? Doncs en el seu moment, i parle del 2006, fa 16 anys o 17 anys ja, quan es va regular en la LOE, els tribunals van dir que no es podia en l'atenció educativa avançar currículum, no es podia, fer coses que pogueren provocar, aquest tipus de situació en l'alumnat que assistirà o no assistirà a classe de religió. I per això el que es diu és que aquesta atenció educativa es té que programar de manera que es puguen treballar aspectes transversals de les competències, aspectes que, en definitiva, suposen la realització de projectes significatius rellevants en la resolució de problemes de diferents àmbits de treball, en definitiva, que tinguin un temps útil l'alumnat que està assistint, a aquesta atenció educativa. Això suposa, evidentment, que en primària i secundària l'alumnat que vaig a religió tindrà les seves classes de religió en les hores que ara comentaré, sí, que són una hora en infantil com a màxim i 3 sessions de 45 minuts en cada cicle de primària. Vol dir, per tant, que pot tindre 2 sessions en un curs. Anem a suposar enguany que s'estan aplicant els cursos d'infants. Enguany un centre ha optat per tindre 2 sessions de 45 minuts de religió en primer de primària, o en tercer primària o en cinquè de primària. L'any que ve tindrà una, perquè per cicle són 3 sessions en total. I, per tant, són les mateixes sessions que tindrà també l'alumne que estigui en atenció educativa en lloc de religió. Les notes. En atenció educativa és evident que no pot existir una qualificació determinada perquè resulta que l'alumnat estarà fent projectes diversos, temes transversals, en definitiva, i no té ningú esquema ni de la resta de les àrees, ni hi ha unes competències que valorar, ni unes notes que posar, ni qualitatives ni quantitatives. I l'alumnat que cursa religió es té que avaluar, igual que la resta de les matèries, per una diferència fonamental. I és que no és el cas de primària, perquè no afecta, però en el cas de secundària i de batxillerat, mai es tindrà en compte aquesta nota quan qualsevol alumne es presenta a qualsevol procés de beques, d'accés a un cicle de grau superior d'FP, accés a la universitat, és a dir, per a que no es produïsquen discriminacions entre l'alumnat per el fet d'haver cursat o no cursat la matèria de religió. Per tant, els que vulguin cursar-la la cursaran, tindran la seva qualificació, però aquesta qualificació no influirà, com dic, en qualsevol procés de competència competitiva en la resta de l'alumnat. I l'alumnat que no cursa religió estarà atès en els centres educatius tant en primària com en secundària, com en batxillerat. En el cas de batxillerat, no n'hi ha atenció educativa. En el cas de batxillerat, simplement no hi haurà en el sentit que és una matèria que trien com una matèria afegida al currículum de batxillerat. El que vulgui cursar-la la cursarà i el que no, no la cursarà. No tindrà que anar a cap tipus d'activitat del seu lloc. Hi ha que recordar que en aquest moment, en el decret de currículum, he comentat l'horari infantil i primària, però tant en secundària com en batxillerat hi ha una hora per curs. Per tant, una hora per curs vol dir que hi haurà alumnes que no la cursaran en cap cas i altres, els que la cursen, tindran, en el cas de batxillerat, com estava dient, una hora més de classe a la setmana per haver triat el cursar la matèria de religió. Altres qüestions que heu plantejat. Educació sexual a les aules s'implantarà, clar, no hi ha més que revisar els decrets de currículum, a més no ara, ja fa temps que s'han introduït
tots aquells elements en les matèries corresponents que es considera que són fonamentals per afavorir aquesta educació global de l'alumnat, entre les quals, evidentment, també està l'educació sexual. La implantació digital, l'educació digital als centres escolars, que també és una de les qüestions que heu formulat. En aquests moments estem en un pla de digitalització, s'estan comprant tant equips per a digitalitzar totes les aules, tant en quant a software com a hardware, que ara es comença, crec que es comença aquesta setmana, la previsió és en any i pico digitalitzar totes les aules de primària, secundària i batxillerat de la nostra comunitat. Per tant, en totes les aules es disposarà d'una pantalla interactiva en el software corresponent i en la formació del professorat de la competència digital que s'està organitzant en tot el pla de digitalització que pugui permetre que, diguem, aquestes ferramentes siguin una eina habitual de treball en qualsevol àrea. Que no hi hagi que anar de visita, diguem, a l'aula d'informàtica, sinó que realment entre els portàtils, els tablets i, diguem, les instal·lacions que tindrà cada aula es pugui fer un treball molt més adaptat a les situacions que avui tenim que intentar respondre. He comentat ja abans l'homologació en altres països europeus i també, evidentment, no únicament europeus, sinó de gran part del món. I després també he preguntat per el tema pressupostari. Jo crec que hem tingut, per així dir-ho, la sort, és una manera d'expressar-lo, de que tot el procés d'implantació de la nova llei ha vingut acompanyat d'uns fons europeus molt, molt importants que junten els fons estatals i autonòmics està permetent un increment considerable de professorat i de mitjans als centres educatius. Nosaltres encara volem més, evidentment. Qualsevol responsable educatiu vol tindre sempre més recursos, més professorat, més mitjans per a poder fer-lo, però creguem que en aquests moments la memòria econòmica, per així dir-ho, de la llei ha vingut de lo que ja hi havia previst inicialment, més el suport extraordinari, per exemple, el que acaba de contar ara del pla de digitalització, la immensa majoria d'aquest pla ve directament dels fons europeus que s'estan aplicant en el conjunt dels països de la Unió Europea. Han participat els diferents sectors, evidentment, com qualsevol norma educativa, té els seus mecanismes de representació, de treball, en les meses corresponents, en les mares i pares, els meses sindicals, el Consell Escolar de l'Estat, els Consells Escolars de les Comunitats Autònomes. En definitiva, evidentment, i d'on partís la llei, que el Congrés dels Diputats i Diputades, el Senat, en definitiva, ha tingut els tràmits, diguem, ordinaris de qualsevol llei, de qualsevol canvi educatiu d'aquest calat. I, evidentment, això significa també que hi ha que fer un seguiment, com estem fent, de la seva implantació. Preguntar-vos també, quin sistema de control hi ha per a l'aplicació correcta de la llei? Doncs el mateix sistema de control que hi ha per al funcionament ordinari del sistema educatiu, que és les instruccions que dona l'administració educativa, el paper que juga en el dia a dia a la inspecció d'educació, que fa un seguiment dels centres, de com s'estan produint tots els canvis normatius que s'estan incorporant i de quin tipus de suport, d'acompanyament requereix el professorat i les famílies i l'alumnat per a poder fer-lo millor. També plantejàveu per el tema que, com sabeu, ha sigut un element de debat important en aquesta comunitat sobre els àmbits en secundària obligatòria. Primer vull explicar el per què es va prendre aquesta decisió i en quin moment estem en l'actualitat. Tota la llei insisteix, com he dit des del principi, en reforçar el paper del que significa un ensenyament competencial. Ensenyament en el sentit de saber aplicar els coneixements adquirits a la resolució de diferents tipus de problemes. Però per afavorir aquest tipus de procés hi ha que buscar també ferramentes que estan demostrades que contribueixen a millorar aquest tipus de formació, com són el treball conjunt en projectes interdisciplinaris i per això en el decret de currículum figura tant en primària com en secundària un espai específic que es diu projectes interdisciplinaris, que és un intent que tot el professorat, els centres, treballen en projectes que vagin més enllà de l'àmbit d'una disciplina concreta per a poder afavorir aquest treball en equip i per a poder afavorir aquest treball coordinat de diferents departaments didàctics. I també, en la mateixa línia, van la configuració d'àmbits de coneixement en el primer curs de l'ESO. Recordaré algunes qüestions. Per exemple, en sisè de primària, el professor, professora, tutor, tutora, dona
matemàtiques, naturals, socials, plàstica, valencià, castellà i l'últim any també educació en valors. 7 àrees diferents. I uns mesos després, al passar l'estiu de sisè a primer de l'ESO, hi ha 7 profes diferents per a donar les 7 àrees que l'any anterior la donava un mestre. És evident que aquest canvi és un canvi molt gran, el que es produeix per a l'alumnat, que, com he dit moltes vegades i repetiré, l'alumnat de primer de l'ESO té més assignatures que anys, que és una manera gràfica de dir que tenim una estructura del currículum molt compartimentada en diferents disciplines i fa falta reforçar el treball en equip, fa falta reforçar que per a aplicar la resolució de qualsevol problema dels que hem vist en l'objectiu de desenvolupament sostenible o qualsevol competència que va més enllà de les competències concretes d'una disciplina particular. Fa falta espais de treball conjunt. Fa falta treballs que puguen permetre que quan estàs estudiant o quan estàs resolent un problema de matemàtiques no utilitzes unes fórmules genèriques. Agafa un problema físic, químic, tecnològic de la realitat i a partir d'ahir treballa les ferramentes corresponents. I per tant, ahir estàs afavorint aquest treball conjunt de professorat de diferents especialitats per a que puguen desenvolupar-lo en condicions. Es va produir, com sabeu, una sentència aquest estiu en la qual es plantejava com a mesura cautelaríssima que fins a que no es produïra, diguem, la sentència definitiva, el treball per àmbits hauria de ser una decisió de cada un dels centres. Partint d'aquesta situació, al comunicar-se, crec que va ser el 17 d'agost, aquesta mesura presa pel Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, es va enviar van tindre les reunions corresponents en tots els sectors i es va enviar un escrit als centres educatius per a que prengueren la decisió que consideraren en aquest moment més adequada. En aquell moment es va transmetre això que es tenia que pronunciar el claustre, el Consell Escolar, i que després seria en funció de la decisió del Consell Escolar com es prendia la mesura d'organització del currículum. Producte d'aquest tipus de procés, el 81% dels centres van decidir continuar en l'organització per àmbits i el 19% van decidir tornar a l'estructura curricular, diguem, anterior en disciplines diferenciades. Això és el que està passant en el curs actual. És evident que també, com suposa que vosaltres tindreu informació per als centres on teniu matriculats els vostres fills o filles, que un tema d'aquestes característiques també, a pesar que és el tercer any que s'està aplicant ja en primer de l'ESO, portem 3 anys aplicant-lo, que hi ha de tot en el sentit que hi ha qui ho té més treballat, hi ha que s'està fent una organització millor, hi ha que responen tal, i altres que encara estan en procés d'elaboració d'aquest tipus de propostes per anar millorant la seva aplicació. S'està fent també molta formació del professorat en aquest tema, en el tema dels àmbits, i elaboració de materials específics. Algunes editorials també han elaborat material concret per a poder facilitar aquest tipus de tasca. I quina és la idea que portem? Ara estem negociant l'ordre de plantilles de primària, d'infantil primària. A continuació negociarem l'ordre de plantilles de secundària batxillerat i el que anem, la nostra intenció com a Conselleria d'Educació, la proposta que presentarem, i ja la treballarem quan la presentem tant en vosaltres com en les organitzacions sindicals, Consell Escolar, etc., és per a afavorir aquest treball conjunt en equip, per a afavorir un bon coneixement de les diferents disciplines que configuren l'àmbit, és posar un percentatge d'hores que es tindran que donar en règim de codocència, és a dir, que hi hagi 2 profes simultàniament en l'aula, per tant, de 2 especialitats diferents, el qual, permetirà un treball també més col·laboratiu i més de respondre a les necessitats de l'alumnat en aquest moment. En això estem. També us tinc que comunicar que el divendres passat, en aquest mateix despatx, vam tenir una reunió en les 3 facultats d'educació de la Universitat, la UCI de Castelló, de la Universitat d'Alacant i la Universitat de València, les 3 facultats d'educació que hi ha, per a que feren també un estudi en una mostra de centres de com està anant, l'aplicació dels àmbits en els diferents centres i l'encàrrec, que les fa la Conselleria, que la tenen que concretar, és que demanen l'opinió al professorat que estigui impartint els àmbits, a la resta del professorat, a les famílies i a l'alumnat.
per a tindre, diguem, una visió dels diferents sectors de la comunitat educativa, de les coses que pensen que n'hi ha que millorar, el tipus de suport que requereix. En definitiva, nosaltres continuem pensant que és una molt bona opció per a millorar els resultats de l'alumnat. De fet, crec que us va donar en una reunió que van tindre la Junta Directiva de la Confederació Gonçalo Anaya les dades dels últims anys, que havia pujat al voltant del 5% el percentatge d'alumnat que havia superat, diguem, primer de l'ESO respecte a l'estructura anterior, i creguem que, per els contactes que tenim, ara quan tinguem l'estudi de les universitats tindrem ja dades, diguem, globals més generals, però les dades que tenim en aquests moments són positives i pensem que, per tant, és una ferramenta que pot permetre que aquesta aposta per un currículum competencial tinguin més, junten els projectes interdisciplinaris, junten els canvis metodològics plantejats, tinguin més possibilitats d'anar cada vegada millor. A veure altres qüestions que plantejàveu. Per què el batxillerat generalista? A veure, a banda de les modalitats que ja estaven establertes en la legislació anterior, s'han introduït, diguem, dos canvis. Un, l'anomenat batxillerat artístic de dos vies, la via, diguem, més d'educació plàstica i la via més musical. O sigui, dins de l'artístic estan aquests dos camps, la via plàstica i la via musical, la via de disseny i arts plàstiques i la via musical. Bé, i l'altre canvi és la introducció de l'anomenat batxillerat general. Un anomenat batxillerat general que el que té és la mateixa estructura que la resta de batxillerats i l'únic que passa és que n'hi ha en primer dos matèries i en segon altres dos que són diferents. I són diferents, per exemple, en el cas de les matemàtiques, en un cas tenim les matemàtiques, diguem, aplicades a les ciències socials que es donen per part de l'alumnat, normalment, que cursa el batxillerat, normalment no, el que cursa el batxillerat d'Humanitats, tenim les matemàtiques de l'àmbit científic, que cursa l'alumnat que va al batxillerat de Ciències, i tindrem després unes matemàtiques generals. Què diferència hi haurà entre elles? Hi haurà no, ja, perquè estan publicats els decrets de currículum corresponent. I aquest batxillerat general el que intenta respondre a alumnat que no té als 16 anys, que quan acaba l'ESO no té encara definit quina és l'opció d'estudis postobligatoris que millor li pot, diguem, afavorir la seva projecció, la seva continuïtat d'estudis. Perquè n'hi ha alumnes que ho tenen molt clar, que ho sabeu de sobre, que, encara que després canvien, però que en principi tenen molt clar que volen fer treballar en tal àmbit professional o fer tal tipus d'estudi universitari i això normalment lliga a les modalitats de batxillerat que n'hi ha en l'actualitat. Però n'hi ha altres que no ho tenen clar, que no tenen decidit quina és la seva continuïtat. Per a aquest sector de l'alumnat, fonamentalment, és per al que va adreçat el batxillerat general, perquè té la mateixa formació global que la resta, però al mateix temps, en aquelles matèries que són més específiques, se les intenta donar un contingut una mica més global que li pugui permetre tant continuar un tipus d'estudis com altres. Sabent ja, evidentment, que si després, ja que he posat l'exemple de matemàtiques generals, si després opta al final, perquè té molt clar que vol fer uns estudis universitaris, per exemple, molt lligats a l'àmbit de les ciències, ja sap la part, diguem, de les matemàtiques que tindria que reforçar a l'entrada en primer de la universitat. Això ja s'hi automatitza opció. Però és que n'hi ha carreres universitàries que no requereixen aquest tipus de formació especialitzada, ni en un àmbit ni en l'altre. O, si volen fer un cicle formatiu de FP de grau superior, que no respon tampoc, diguem, a aquesta classificació clàssica de ciències, lletres, humanitats, sinó que tenen altre tipus de components. I això és el que pretén el batxillerat general. Com serà la nova EBAU? Això, la idea és la següent. Aquest tipus de canvis que estem plantejant en el conjunt de l'educació, en totes les etapes educatives, evidentment, comporta també un canvi, com hem comentat, en la forma d'avaluar, en la forma d'analitzar el grau d'assoliment de les competències específiques de cada una de les àrees i matèries, i això es té que reflectir també després en el tipus de proves que es fan, proves externes en aquest cas, per a l'accés a la universitat. Què és el que està regulat de moment? De moment, el que està previst per a la seva aplicació. Enguany, ja des d'uns dies, el Ministeri d'Educació i les comunitats autònomes han seleccionat una mostra de centres per a poder fer un pilotatge de la prova nova.
que es farà des d'ara fins al mes de març-abril, es faran les correccions necessàries i de manera que aquest estiu ja es conega, diguem, en absoluta claretat quin model de prova se passarà en juny del 24, és a dir, per als alumnes que l'any que ve es comencen segon de batxillerat. Per a que aquest canvi sigui un canvi tranquil i que pugui consolidar-se tant per part del professorat com de l'alumnat, la idea és que la prova de juny del 24 sigui pràcticament la mateixa, per entendre'ns, que la de juny del 23, que únicament tinga algun xicotet canvi d'alguna pregunta, alguna qüestió, algun ítem per a desenvolupar més competencial, per entendre'ns. Mentre que la resta continuaran, diguem, més o menys com ha sigut fins ara. I la idea és que en els propers 6 anys se vagi cada vegada retocant un poquet més en aquesta direcció, de manera que els alumnes que enguany han fet primer de l'ESO, vist de 6 anys que estaran fent segon de batxillerat, aquells que hagin continuat estudi de batxillerat, serà quan ja aplicarien una prova, diguem, de caràcter globalment competencial. Fins a aquest moment s'anirà introduint a poc en funció també de com vagi funcionant per a no perjudicar a cap alumne en aquest procés al llarg dels propers 6 anys. S'està treballant, evidentment, conjuntament amb les universitats i les administracions educatives per a que tot aquest procés es pugui fer d'una manera tranquil·la. Es manté, com sabeu, que la nota mitjana per a l'accés a la universitat compta un 60% la de l'expedient acadèmic de l'alumne, que són les qualificacions obtingudes en el seu centre educatiu, i un 40% la prova corresponent d'accés a la universitat. Per tant, no contemplem en absolut cap tipus de modificació substancial, diguem, en el resultat de l'alumnat, sinó simplement anar, diguem, a poc acompanyant aquests models de prova que s'ajusten cada vegada més als canvis de currículum i, per tant, d'avaluacions que s'han produït al llarg de la implantació en les diferents etapes educatives. Bé, doncs, això és... Porta una hora ja parlant, en compte del temps. Això és l'intent que havíem fet de, per un costat, explicar les qüestions generals de la llei, però, per altre costat, també anar responent a qüestions que havíeu formulat. Com deia abans, la presentació que us hem passat us l'enviarem tant en valencià i en castellà, la presentació en PowerPoint que hem vist ara, i també intentarem donar resposta, com deia abans, a totes les qüestions que o bé no han quedat clares després de la intervenció ara, perquè no sé si està previst que es pugui fer també alguna... Sí, vamos, que en el temps que considereu, per a poder fer alguna qüestió més de les que no hagi treballat, per a poder... Vist un tema que no he tocat, el tema de l'increment de l'horari en l'ESO, que també és una qüestió que ha suscitat, diguem, polèmica en alguns centres. Està clar que quan entrem en debats d'horaris i tal, sempre és molt complicat arribar a un punt d'equilibri. Però el que realment, en encert o en error per part de l'administració educativa, el que s'ha fet, evidentment, és analitzar de quina manera es podia respondre millor a la formació que requereix el nostre alumnat per a tindre les competències clau i les competències específiques de totes les àrees del currículum. I això ha suposat, a l'hora de fer la distribució de les diferents hores per àrees i matèries, en el que són matèries que tenen que cursar tots, suposa, diguem, mantindre el primer com està en l'actualitat, en segon es puja una hora i en tercer també una hora. I és com queda, diguem, la proposta horària. Nosaltres ahir, està clar que cada opció té les seues avantatges i inconvenients. Això ha provocat alguna crítica per part d'alguna associació, algun col·lectiu que considera que l'horari de l'alumnat és excessiu. Nosaltres, evidentment, com qualsevol altre tema, farem un seguiment de com va funcionant i, evidentment, en el moment que calga, introduirem els canvis necessaris que pugui permetre, diguem, donar millor resposta al que, en definitiva, volem totes i tots, almenys els que estem així, que és millorar l'educació dels nostres filles i fills. També heu parlat d'un tema recurrent,
que és el famós pacte per l'educació. Jo des que era xicotet vinc escoltant, diguem, aquesta frase, que ho hem intentat algunes moltes vegades, però mai s'ha arribat a aconseguir, diguem, el que s'anomena un gran pacte d'estat per l'educació. De tota manera, també jo crec que moltes vegades el de tant de canvi tampoc respon, diguem, a la realitat de lo que són, diguem, els canvis en el dia a dia de les aules. És evident que el currículum necessàriament té que anar adaptant-se a les noves necessitats de la societat, necessàriament. Avui no es tenen els mateixos coneixements de la geografia, de la història, de les matemàtiques, de la física que es tenien fa 20 anys o 30 anys, però ja ni 10. I es necessiten, diguem, una sèrie de ferramentes, per exemple, tot el que significa la competència digital. Doncs fa uns anys és que ni existia internet, perdó, i per tant els currículums tindran que adaptar-se a que avui n'hi ha noves ferramentes que tenen que permetre, per exemple, en aquest cas, introduir aspectes fonamentals, com són el saber buscar la informació, saber seleccionar-la, saber ser crític davant d'ella, saber tindre elements, en definitiva, que permetisquen poder dilucidar entre diferents opcions que t'apareixen quan busques, diguem, determinat tipus d'informació a través d'això, en aquest cas, de la xarxa d'internet. I aquest tipus de qüestions hi ha que treballar-les, perquè si no es treballen, evidentment, cadascú entra en el seu mòbil, entra tal, i tampoc té les ferramentes necessàries per a poder fer això. I per això és molt important que qüestions que abans no estaven ni presents en el nostre dia a dia, perquè no existien, entre altres coses, o sigui, no és broma, requereix que puguem ser capaços de veure. Per un costat, he parlat de dues coses. És una nova competència molt important ara que no ho era tant quan l'única informació la rebíem. O de lo que llegíem per ahir, o del que ens contava el profe, o del que estava la mare o el pare en casa o el teu germà. Avui l'accés a la informació és molt més fàcil. I per tant, si és molt més fàcil, vol dir que hi ha que saber fer-ho. Hi ha que saber treballar-lo. Hi ha que saber no tragar-se la primera que llegeixes. Hi ha que ser crític davant d'aquesta informació. Hi ha que poder contrastar-la. Hi ha que poder fer treballs que puguen permetre utilitzar aquestes ferramentes per a fer millor el procés educatiu. Per tant, això són, diguem, com a noves competències. I d'altres, el que fa falta és actualitzar els coneixements en funció del que avui la societat sap i en funció de les necessitats que tenim en l'actualitat. Avui ja no fa falta explicar-li a ningú que és fonamental dominar bé un idioma estranger. Fa 30 anys feia falta explicar-lo, en perdó, perquè no tot el món ho tenia tan clar. Avui és una necessitat tan evident que ningú qüestiona. El debat avui està en com fer-lo bé. No està en si és imprescindible o no dominar un idioma estranger com a mínim. I aquest tipus de qüestions són les que realment estan incorporades en la llei. També heu plantejat suprimir els concerts. Doncs no, els concerts estan regulats des de l'any 85 en la LODE i, bueno, han passat 38 anys i continuen. Per tant, no n'hi ha cap novetat en la llei respecte a l'existència o no dels concerts. El que sí que n'hi ha canvis està en el procés d'admissió de l'alumnat, que nosaltres no hem tingut que canviar-lo perquè ja ho havíem incorporat abans, en el sentit de garantir una escolarització equilibrada de tot l'alumnat en dificultats entre tots els centres que paguem entre tots, és a dir, entre la pública i la concertada. En definitiva, el que n'hi ha és avanços respecte a garantir aquest equilibri d'escolarització, avanços respecte a garantir també la participació en els consells escolars de tota la comunitat educativa, tant de la pública com de la concertada. En definitiva, avanços que van en aquesta línia de que els centres que paguem entre tots tinguin drets, però també obligacions per a poder respondre a aquesta inversió que es fa col·lectivament com a societat. I crec que ja dels temes que tenia en principi apuntats he repassat els que tal, però en fi, oberta que ara pugueu plantejar el que considereu. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Miguel. Ara, si de cas, les companyes, Raquel, Merche, Anna, que heu anat prenent les paraules que s'han demanat i algunes preguntes que han eixit en el xat, doneu vosaltres l'ordre que l'heu estat controlant. No anem a fer tampoc un torn de paraules massa extens, anem a posar-li un límit. Ara les companyes van donant la paraula, activant i desactivant. Raquel? Bueno, Miguel, moltes gràcies.
Ha sigut una explicació molt extensa i molt clara, encara que crec que podríem estar parlant unes quantes hores més, però hem de concretar. Raquel, teniu ja torn de paraula? Sí, bueno, a veure, jo m'he pres nota per ordre de com anàvem consultant en el xat i llegir-vos un poquet. A veure, qui selecciona els sabers bàsics? Qui és el responsable de seleccionar quins són els sabers bàsics per a l'ensenyament? Després, s'ha format el professorat per a aquest tipus d'ensenyament? Sí que has comentat que s'ha fet formació i tal, però és que és molt important el tema de la formació. Quant de temps se va tardar en ficar 2 professors per aula? Perquè has parlat de que hi ha un projecte, d'un percentatge, de que està en debat entre professorat i tal, en els sindicats, però clar, és important també per aconseguir un bon objectiu el tema de la coeducació. De moment, aquestes 3 preguntes són les primeres que he recollit. Perdona, l'última no he entès bé. L'última és quant de temps es va tardar en aplegar a tindre 2 professors per aula, en què n'hi hagi una coeducació real, la codocència, perdó. Val, que no t'havia entès de la pregunta. Molt bé. A veure, qui selecciona els sabers bàsics? Doncs els especialistes en les diferents àrees i matèries. És a dir, quan he dit abans que, per exemple, en el cas de la nostra comunitat han participat més de 150 persones treballant al llarg d'any i mig en l'elaboració del currículum, quina traducció pràctica té això? Doncs que s'han reunit al voltant de 8 o 9 profes de biologia i geologia i dins del marc general establert pel Ministeri d'Educació en quant a, l'estructura global del currículum, han estat seleccionats els continguts que hi hauria que impartir en biologia i geologia en cada un dels cursos. Al mateix temps que ells estaven en l'aula 1, estaven reunits en l'aula 2 des de geografia i història i en l'aula 3 de filosofia. I 8 o 9, 5 o 6, dependís de les diferents especialitats de cada una de les matèries, són els que, per un costat, i a més, ells que ho fan? Doncs, evidentment, partint de la lectura del currículum de l'Estat, de la lectura del currículum de França, de Canadà, d'Alemanya, de Suïssa, perquè és evident que n'hi ha coses que són molt més específiques d'un país o un territori determinat, però n'hi ha altres, evidentment, que són comuns per a tal. Les matemàtiques, no n'hi ha moltes diferències entre un país i altre. I, per tant, l'analista és quina trajectòria s'ha tingut en aquests països, i en el nostre, evidentment, i l'experiència d'aquest professorat, que són professors en actiu, que estan treballant en les diferents etapes educatives. Per això comentava abans que quan es diu és que algú en el seu despatx ha elaborat tal. Això ha sigut fals sempre. Mai s'ha elaborat el currículum per cap conseller, ni per cap ministre, ni per cap director general. Els currículums sempre ho han elaborat professorat en actiu de les diferents disciplines. El que s'ha establert per part ara, ja que posava l'exemple d'aixòs profes de biologia, geologia, de geografia, història, de filosofia, de matemàtiques, d'anglès, de valencià, de castellà, reunits en altres del mateix àmbit disciplinar, el que han vist també és com contribuir des de cada una de les disciplines a aquestes competències transversals que són comuns per a tots. I, per tant, fer també una lectura des de cada disciplina de com puc contribuir des de la meva disciplina a la formació en qüestions que van més enllà d'un àmbit disciplinar concret. Que si repassem la vida, veurem que no n'hi ha cap àmbit que siga d'una disciplina, sinó que tots tenen, interrelacions de moltes, no? I, per tant, aquests grups després també han treballat entre ells per a veure cada una d'elles com repercutia en la consecució dels objectius o les competències clau generals. Està preparat el professorat? A veure, en qualsevol àmbit professional, sempre que es produeix un canvi, doncs ja hi ha professionals, i ara estic parlant de tots, me dona igual que sigui de l'àmbit de la medicina, que de la mecànica de l'automòbil, que de l'educació, doncs que sí que estan fent ja aquest tipus de treball fa molt de temps i altres que no tenien el mateix tipus de dinàmica de treball. Però això, sempre que es produeix un intent de canvi d'aquestes característiques que intenten millorar, per tant, la formació del nostre alumnat, el que s'organitza són activitats intenses de formació permanent del professorat que puguen permetre que aquest procés se vagi produint i se vagi consolidant.
A més d'excursió de formació que organitza directament la Conselleria a través de la xarxa de CEFIRES, hem posat en marxa l'any passat, i enguany quasi s'ha duplicat, una iniciativa que es diu IMOUTE, que consisteix en l'intercanvi d'experiències entre centres educatius. Fins ara, com sabeu, a través del programa Erasmus o similar, la gent podia anar-se uns dies a França, a Alemanya, a Holanda, per a poder veure i analitzar experiències d'altres països en la mateixa etapa educativa per a poder, diguem, afavorir el que significa això, l'intercanvi d'experiències i la formació entre iguals. Però, en canvi, no teníem organitzat algo tan senzill com anar-se al centre que està a 20 quilòmetres. I dins de la mateixa comunitat autònoma i l'avantatge, a més, no solament de la proximitat, sinó que tenen la mateixa normativa, tenen la mateixa trajectòria i poden molt més intercanviar experiències i, per tant, respondre millor als problemes que tenen en comú la pràctica totalitat dels centres. Doncs això l'any passat ja va ser una experiència molt, molt positiva. De fet, després d'un any encara no he escoltat ni una crítica. Han participat més de 1.000 centres, i enguany, no sé si conegueu, ho diré ràpidament, l'esquema és molt bàsic. N'hi ha centres que s'ofereixen com a anfitrions, de dir, en el nostre centre treballem molt bé l'àmbit de l'educació artística, perquè resulta que aquí, en fi, tenen un projecte molt concret de com desenvolupar-lo. S'ofereixen com a anfitrions per a explicar com estan treballant la formació artística per al seu alumnat. I altres centres, en canvi, el que fa molt bé és el treball al voltant del medi ambient, i altres el que fa molt bé és un treball al voltant de com utilitzar les matemàtiques en fi, de qualsevol tipus de casuística. S'ofereixen com a anfitrions d'aquests temes. I els altres s'ofereixen com a observadors, és a dir, per anar. I la immensa majoria dels centres tenen coses que contar, perquè fan coses bé, i tots també tenen coses que observar, perquè tenen que millorar tots els processos. Doncs ja han multiplicat pràcticament per 2 el nombre de participants. Estem parlant ja de 1.500 centres que n'hi ha enguany implicats. La pràctica total, un percentatge elevadíssim, que això està permetint també que aquesta formació de com estem treballant així en la codocència, com estem treballant en l'àmbit lingüístic i social, com estem treballant les matemàtiques, la història, la filosofia per a tal. Està també afavorint aquesta formació entre iguals. I després, un altre àmbit de la formació és l'elaboració de materials curriculars i de models, com comentava abans, models de programació, models d'informe, com s'està treballant també en altres comunitats autònomes en altres centres, que pugui permetre a poc anar consolidant el que és el coneixement compartit. La tercera qüestió era quant de temps per a tindre tot profes per aula? No m'he explicat bé i vaig intentar explicar-lo millor ara. A veure, en primària, i en infantil, i en qualsevol etapa educativa les seues característiques. Si es comença per primària, per dir, un alumne no, el grup de tercer A de primària en un centre té 25 hores a la setmana, com sabeu són 22 hores i mitja en l'aula i 2 hores i mitja en el pati, i el professorat d'aquest centre, el professorat que intervé en aquest grup d'alumnes, quan entra, el tutor és el que més temps està, evidentment, el grup corresponent, però entra l'especialista de música, l'especialista d'anglès i l'especialista d'educació física. Com a mínim aquests 3. I aquestes 6-7 hores que entren especialistes, el tutor pot fer 2 coses. Ja cada centre ho té organitzat, dic 2 coses d'una manera ràpida de dir-lo. Pot continuar en la mateixa aula, al mateix temps que està l'especialista, per a fer aquest treball conjunt en codocència, i 7 hores a la setmana. Per tant, de les 22 i mitja que està dins de l'aula, 7 hores, que és un terç de l'horari, pot estar fent codocència en l'especialista que entra o pot anar a un altre grup diferent a fer alguna activitat de reforç en alguna de les àrees que es considera adequades en un grup més reduït o en codocència en un altre grup. Això en primària. En la mesura que la plantilla d'un centre de primària és més gran, tens més possibilitats, més capacitat per a poder tindre més grups que al llarg del dia tenen 2 profes simultàniament en l'aula. Ara em passa a secundària. En secundària, a més del que hem parlat dels àmbits, està també que tots els centres, i ara ho veurem també a l'hora de plantilles, com estava dient, tots els centres tenen hores per a desdobles, reforços, per a activitats complementàries. Tots. Com utilitzen aquestes hores? Aquestes hores analitzen, diguem, la quantitat global que tenen el centre i uns el que fan és, doncs mira, en primer de batxillerat
com que som 29 en la classe del que siga, anem a crear dos grups, uno de 15 i uno de 14. I en unes hores determinades, aquest grup de 29 es partís en dos. O altres centres el que fan és, en lloc de partir el grup en dos, el que fan és entrar dos profes simultàniament en l'aula. El cost econòmic és el mateix. Dona igual que es partisquen dos o que entren dos simultàniament a l'aula. Dependís del tipus d'activitat que vaig anar a fer, és millor una opció o millor l'altra. El que he dit com a comentari afegit nou és que aquestes hores que estem donant per a desdobles, reforços, etc., les incrementarem en secundària per a poder atendre millor l'organització curricular per àmbits en primer i en segon de l'ESO. I, per tant, els centres que opten, de moment, mentre no hi hagi sentència, doncs els que opten voluntàriament per impartir el primer o el segon de l'ESO per àmbits, tindran unes hores addicionals per a que, almenys, per exemple, el 50% de l'horari de l'àmbit estiguen dos profes simultàniament en l'aula. I d'aquesta manera també afavorir aquest treball interdisciplinar i aquest major coneixement de tots els continguts que es treballen en aquest àmbit en particular. Per tant, no és quan arribarem a tal. En aquests moments, en secundària, la ràtio, ho hem parlat moltes vegades, la ràtio més significativa, la que medís qualsevol país, per a veure quina és la inversió d'una societat d'educació, és el nombre global de profes que n'hi ha en funció del nombre global d'alumnes. En secundària estem, de mitja, en una ràtio de que si un centre té 1.000 alumnes, té 100 profes. Té al voltant d'un centenar de professors. I en primària, 11 com a algo. Entre 11 i 12. Bueno, doncs, aquest professorat està clar que és molt més enllà de les hores curriculars assignades al curs. I per això són les hores que estava dient per a desdobles, reforços, per a plats d'actuació específics d'un sector de l'alumnat, etc. Per tant, avui ja tenim això. En la mesura que puguem anar incrementant, que és evidentment sempre el nostre desig, el professorat en els centres educatius, hi haurà encara més possibilitats que avui per a poder tindre aquesta codocència o aquests grups més reduïts en el moment que es consideri per part de cada centre. Sí, tenim una pregunta de Rafa Gallent. Diu, com es pot fer una educació més integral i amb major contacte en l'exterior de l'aula? Això suposa que se referirà a les metodologies. Pedro Albino pregunta per la proposta educativa del centre, qui la decideix, igual que sabers bàsics, i si depèn única i exclusivament de la professora o del consell escolar o del claustre. I després tenim unes preguntes que corresponen a incidències d'instituts i són, a més, situacions i reflexions sobre l'ampliació de l'horari en l'ESO quan els afecta als alumnes transportats per la raó que és molt més temps encara que els alumnes dels instituts que no són transportats. Són concretament l'AMPA i el Joan Fuster de BMWAR, que també han traslladat aquesta pregunta com a incidència, i després tenim de l'AMPA i de Novelda, que també fa una reflexió que diu que caldria veure si aquesta ampliació d'horari és productiva, és a dir, si el que volem és tindre més temps per aprendre més de l'establert, o si anirà de la mà d'una pèrdua de temps d'atenció, que ja és molt, i el cansanci de l'alumnat que puga fer productiva la captació i l'enteniment de l'alumne. És a dir, més temps de vegades no és guanyar o millorar en aprenentatges. Deixem ahir la reflexió. Serien aquestes dues preguntes i una incidència que és molt concreta, que caldrà una resposta més en particular, que ja l'hem traslladat a la Secretaria Autonòmica, i la reflexió també de l'Institut de Vinalopó. La primera és la que no m'ha quedat clara. Sí, suposa, Rafa Gallent es pregunta com es pot fer una educació més integral i amb major contacte amb l'exterior de l'aula. Suposa que vinculada a l'entorn o amb experimentació o amb eixides, no sé en concret a què es refereix tampoc. Sí, bé, doncs respecte a la primera qüestió que planteja Rafa Gallent, està clar que crec que ho he dit en quasi la primera frase de la intervenció, en el sentit de dir, vivim en un món en el qual sempre s'ha de pres coses
dins de l'àmbit escolar i fora de l'àmbit escolar. Però avui més encara, no? Avui més encara en el sentit que l'accés a la informació i la intervenció de diferents agents és molt superior a la que era fa unes dècades. De quina manera, si volem, per exemple, el més clar és quan parlem de competències transversals o quan parlem dels objectius de desenvolupament sostenible, que són, diguem, reptes que impliquen a tota la societat, no impliquen, evidentment, al nostre alumnat exclusivament. I, per tant, ahir, aquesta educació més integral, els centres que treballen, que cada vegada n'hi ha més, jo crec que és una bona notícia, en altres agents, en l'administració local o en ONGs o en l'AMPA, si té, diguem, contactes en altre tipus de col·lectius, tot el que significa involucrar a més gent en el procés educatiu, normalment, només que es faci un mínim, diguem, de seny i de coordinació, sempre repercuteix en una educació més integral de l'alumnat. Per tant, els decrets de currículum estan en aquest missatge d'educació més integral, de temes més globals que van més enllà d'un àmbit concret i també en la necessitat que tenim que implicar-se totes i tots per a realment aconseguir, i ahí ve el famós refrany de la tribu africana, la tribu Masai, de que per educar un xiquet fa falta tota la tribu. El que fa falta és promoure, efectivament, que tota la tribu, cada un des de les seues possibilitats, intervinga en aquesta formació més integral que, per tant, estiga més contextualitzada en el que requereix cada àmbit territorial en concret. La segona qüestió, qui decideix aquestes decisions de cada centre? Doncs n'hi ha diferents nivells, evidentment. En un centre n'hi ha una sèrie de decisions globals respecte al projecte educatiu, respecte als reptes fonamentals que es planteja al centre i tot el que va integrat en el projecte educatiu que decideix el Consell Escolar. I n'hi ha altres decisions que corresponen al claustre de professorat i altres que corresponen a la Comissió de Coordinació Pedagògica, al Departament de Llengua, al de Matemàtiques, al d'Història, a l'equip de cicle de segon de primària. En fi, dependeix del tipus de decisions que mai decideix un profe individualment. El que decideix és, dins del marc acordat per el centre, i dins del marc, si estem parlant de primària, el centre més... I en el centre està Consell Escolar i claustre segons els temes. A continuació, equip de cicle, que defineix una programació per al cicle per a veure què competències específiques se van a treballar en cada un dels cursos i tal. I al final ve la programació d'aula, que per tant és concretar les decisions anteriors que s'han pres a altres nivells. En el cas de secundària, el mateix que he dit, però en lloc de ser l'equip de cicle és el departament didàctic corresponent. Estem parlant del departament de llengües, el departament de matemàtiques, el departament de geografia i història, après dins del marc acordat per el claustre i dins del marc acordat per la Comissió de Coordinació Pedagògica, on estan tots els caps de departament, més el cap d'estudis, l'equip directiu, després arriba ja a la concreció de cada aula. Doncs aquest és l'esquema, per tant, un profe no pot anar al seu aire, perquè té que formar part d'aquest projecte col·lectiu que s'hi ha que concretar en cada un dels nivells. El tercer punt, ho he comentat una mica abans, però jo crec que ja dic que anem a estudiar-lo i, evidentment, la problemàtica per el tema del transport, etc., és diferent en els centres comarcals que en els centres que són en una ciutat. El que sí que vull dir, que a més del compromís d'estudiar les possibles solucions als problemes que s'han creat, estem parlant de, si parlem de la intensitat i de l'alumne, estem parlant d'una hora a la setmana. Dic que ni per a bé ni per a mal, crec que una hora a la setmana canvia tot el plantejament de l'educació. I no estic dient en això el que estigui ben fet o mal fet, cada algú tindrà la seva opinió, si aquest creixement d'una hora està o no justificat, o és millor o és pitjor. L'únic que dic és que situem també els debats a Natal. El tindre 29 o 30 no crec que canvi radicalment, ni per a bé ni per a mal, la situació d'un alumne. I no estic en absolut qüestionant el dubte. L'únic que estic dient és que anem a analitzar-lo bé, anem a veure les avantatges i inconvenients que té cada opció i també anem a estudiar, com ho dic molt bé, l'Institut de Reguard m'he llegit, ja me l'havia llegit abans perquè l'havien enviat individualment abans i després el vostre resum, la situació que plantegen, sobretot per el fet de ser un institut comarcal que té transport i que això, evidentment, no és una problemàtica únicament de l'Institut de Reguard, però sí d'aquells centres que tenen, diguem, afluència comarcal i, per tant, tenim que analitzar també de quina manera resoldre els problemes que s'han pogut, diguem, crear.
Hi ha més preguntes? Així consultaven que com que el professorat és el que evalua, sobretot en primària, el que valora molt, en primària i durant els àmbits. El professor és el que du tot el projecte, tot el programa. Què passa quan agafa la baixa mèdica un professor i en mans de qui queda això? Com se coordina aquest sistema? Quina continuïtat se li dona? Després, en el tema de la digitalització, així parlen de un poc com se va produir, com se va anar produint i que se suposa que això dura el que se baixa el pes de les motxilles. Com afectarà, per exemple, també en el xarxa llibres la digitalització? Com funcionarà? I després, què fem les famílies davant de mestres que no vulguin acceptar aquests canvis? A veure, la primera qüestió, està clar que quan es parla que un centre ha de tindre un projecte educatiu global que marca, diguem, el conjunt de les línies d'actuació per al centre. Quan després té que concretar, i quan dic projecte educatiu és per no repetir tot el que hi ha dins, totes les decisions que es prenen, però després en l'àmbit que estem parlant ara, en el currículum, té que també s'ha produït una programació o bé del departament o de l'equip de cicle, com he comentat en les respostes anteriors. I tot això, si es fa en condicions, arriba al final a un profe d'una aula concreta. És evident que si es produeix una baixa mèdica, el profe que vinga a substituir-le té que incorporar-se en la mateixa programació que tenia ja la persona que està substituint i això és el que hem de treballar. I en les institucions, per exemple, d'inici de curs, precisament crec que va ser, a més, a proposta vostra fa un parell d'anys, es va introduir el que quan fora una baixa planificada en el sentit que era una operació, o sigui, que era una baixa, diguem, en principi de més llarga duració, que es poguera elaborar una proposta de treball que poguera permetre que el professor que se'n va de baixa li pugui transmetre al nou el treball que s'ha fet, un poc la línia d'intervenció, per a que sigui el més coherent possible en tot el temps. Com funciona millor això? Quan funciona millor això? Doncs quan el centre té, diguem, una sèrie de decisions col·lectives que estan ahí i que continuen portant-se endavant encara que es produeixen canvis, diguem, per part de qualsevol professor en particular. I jo crec que en això estem i el que tenim que fer cada vegada més, evidentment, és reforçar aquest treball col·lectiu, aquest projecte col·lectiu i aquesta major estabilitat de les plantilles, que també, com sabeu, és un dels nostres reptes per evitar que es produïsquen moltes vegades tants canvis en algun centre determinat. El tema de la digitalització. El que he dit, la digitalització ja se porta fa temps. El que passa és que ara ve una forta en el sentit d'una instal·lació col·lectiva. Per exemple, vosaltres sabeu de sobra, perquè heu participat i col·laborat en això, el que a través de les AMPEs moltes vegades s'han comprat una sèrie de materials que s'han dotat als centres per a facilitar la dotació d'algunes aules i tal. Bé, doncs aquest tipus de procés se va fer en totes les aules de la comunitat, en totes, de primària, secundària i batxillerat, i se va començar ja, crec que el dia 15, avui ja que estem, és que no sé ja ni quin dia estem. Doncs es comença ja esta setmana. Esta setmana es començava ja, de fet ja la setmana passada van estar en alguns centres ja per a veure les instal·lacions que tenien, de quina manera abordar-lo, en fi, aquest procés que se va a fer per a que estiguen les aules tecnològicament adaptades a les noves necessitats. I va acompanyat d'una formació del professorat i d'un pla de digitalització de cada centre que s'està fent per part dels equips que s'han dedicat a aquest tema i que van a continuar dedicant-se tot l'any que ve. Això tindrà repercussió en els motxilles i tal? Doncs espero que sí. Espero que algun dia això se vagi notant, perquè aquests canvis també, com sabeu de sobre, costen
d'assentar-se. Però a la mesura que cada vegada n'hi ha més hardware, més ferramentes, instal·lades en tots els centres i cada vegada n'hi ha més col·lectius que estan fent materials en format digital, cada vegada, per tant, hi ha més possibilitats de fer tensar-se llibres, ja n'hi ha centres que compren llicències digitals i que, per tant, ja han reduït, això s'està aplicant ja avui, centres que han optat, en lloc de comprar llibres físics, per comprar llicències digitals i estar incorporades sense llibres. Doncs en aquest sentit, continuarem treballant. En la mesura que hi hagi més material en el mercat per entendre-nos que pugui tindre aquest caràcter, més possibilitats hi haurà de reduir la motxilla dels alumnes per un costat i d'estar utilitzant bé les noves tecnologies per l'altre. Com sabeu, que ja ho vam comentar també, i hem enviat una carta als centres. Enguany també s'incorpora sense llibres en batxillerat i serà també un pas més que pugui permetre ajudar econòmicament a les famílies perquè la despesa educativa reduïsca tant com sigui possible. I, per últim, què fer si un profe no vol aplicar els canvis? Doncs, com passa en qualsevol àmbit de la vida, les lleis estan per a complir-les i la Inspecció d'Educació té que assumir el paper assumís el paper de sempre de controlar aquest tipus de canvis que estan aplicant en tots els centres educatius. I quan hi ha, o bé, producte de la mateixa intervenció de la Inspecció d'Educació, o bé perquè algun col·lectiu, algun AMPA, planteja alguna qüestió, s'intervé per analitzar què està passant i per què no s'han produït. En canvi, ningú es pot negar a complir una llei, però ningú, no parla de ningú profe, ningú ciutadà en l'àmbit professional en el que estigui treballant es pot negar a aplicar les normes que estan acordades en una societat democràtica per les Corts Espanyoles i per el Parlament Valencià en aquest cas. Sempre hi haurà gent que estigui més a favor o en contra, com ens passa a tots en tots els àmbits de la vida, i fem coses que les fem per normes de convivència bàsiques i establides i altres que sempre es fan millor quan és per convenciment que això està contribuint a millorar la formació del nostre alumnat. Jo crec que més enllà d'excepcions, al sistema educatiu, la immensa majoria del professorat està per la labor, està per... que això no vol dir que no faci les crítiques que considero oportunes fer i el que es tracta és que en qualsevol cas, com dèiem també l'altre dia en més d'una reunió, el que era un bon profe de llengua, d'història, de matemàtiques o de filosofia l'any passat també ho serà enguany, independentment de que hagin canviat alguns enfocaments de la llei per intentar, en definitiva, donar una millor resposta educativa a l'alumnat, que és el que es pretén. Molt bé. Bueno, aprofitant que vos està sonant el telèfon per ahí i que ja estem a punt de les 2 hores, pense que podem donar per tancada aquesta conferència molt productiva en l'agraïment obvi a l'esforç realitzat, recordant-li a totes les nostres AMPes, mares i pares que estan així presents, que totes les preguntes que heu plantejat en el formulari d'inscripció rebran resposta, perquè anem a fer un dossier per escrit responent a totes aquestes preguntes i el tindrem al vostre abast en la pàgina web de la Confederació. I amb això, res, de nou, gràcies, Miguel, Jeremies, per aquesta xerrada molt instructiva. Sé que és un esforç molt gran perquè la llei són 150 pàgines, si no recordem malament. Molt ampla, molt vasta i resumir-la és complicat. Segur que a totes ens ha quedat alguna pregunta per ahí, però ja dic, en aquest dossier segurament podrem respondre-les i trobarem resposta. Recordar-vos a totes i a tots que la Confederació Gonzalo Anaya i les federacions que la conformen, la Castelló-Penyagolosa, Enric Valor d'Alacant i FAMPA València, estem per ajudar-vos a resoldre tots els dubtes i incidències que pugueu tindre i també per a rebre aspectes positius, per què no? Perquè no està de més de tant en tant rebre de part d'algun centre algo que s'està fent molt bé o d'alguna AMPA. I estem ahí per atendre-vos a través dels telèfons, les xarxes i les pàgines web de les federacions i la Confederació. I res més, moltíssimes gràcies. Espero que puguem veure'ns aviat en alguna altra reunió i en alguna altra acció o activitat i que ens animem a participar i a continuar treballant, que totes i tots ho fem, en la millor educació
pública per a les nostres filles i fills. Moltíssimes gràcies a totes i tots. Fins a la pròxima. Gràcies, Miguel. Gràcies, Jeremies. Gràcies, companya, que no sé qui ets. Fins a la pròxima. Sí, bueno, no heu presentat, si me permetisses, l'altra companya que està amb nosaltres, que no l'han dat, és en Paralós, que treballa en la Secretaria Autonòmica i també ha col·laborat i col·laborarà també, diguem, en replegar totes les qüestions formulades, en poder organitzar les respostes. Per això estava també avui a la reunió, per prendre bona nota de tot i poder analitzar-ho conjuntament. Jo simplement gràcies a vosaltres per la vostra implicació i espero que puguem, tots els que estem en els ahir, col·laborar amb vosaltres per a que una llei que intenta, en definitiva, millorar l'educació, millorar la qualitat amb equitat, que d'això no en parlat com a discurs general, però que crec que és important. I millorar la qualitat amb equitat vol dir que tenim que respondre a tot l'alumnat. I no tots tenen les mateixes condicions d'origen i, per tant, tenim que posar els mitjans per a que tots puguin arribar a aquestes competències clau que considerem necessàries per a totes i tots. Gràcies a vosaltres i continuarem. Gràcies. Fins a la pròxima. Adéu.